Hola a tothom, anem a veure com podem fer cerques amb el LibreOffice base. Ho puc fer tant a una taula com a una consulta. Anirem a la taula perquè hi ha més elements i ho podrem veure millor. Obro la taula, d'acord, hem fet una miqueta més gran perquè es vegi millor. Perfecte. Anem a fer una cerca i aquí la lupa. Llavors, per definició, ell em mostra un stick, com si volgués fer aquesta cerca. Si jo, per exemple, vull buscar, doncs jo què sé, Maragall, d'acord? He de dir si ho vull buscar a tots els camps o a un camp en concret, per exemple, els que tenen el cognom Maragall, d'acord? Si marco això em distingirà entre majúscules o minúscules, en aquest cas no cal marcar-ho, hi ha diverses opcions. Vaig fent cerca i fixeu-vos que es anirà movent i em van sortint tots els Maragalls. Doncs aquest Maragall, continua, desbordament. Què vol dir desbordament? Que ja hem acabat. En aquest cas només hi ha un cognom Maragall. Si jo, en lloc de dir tots els cognoms, dic tots els camps, quan faig cerca, apareix 1, 2, perquè al carrer Pi i Maragall també surt Maragall, i com que no li estic dient que em distingeixi entre majúscules i minúscules, també en surt. Aquí hi ha un altre que diu al carrer Pi i Maragall, i quan hem acabat em diu, eps, hem desbordat, i ja hem tornat al principi. Per tant, ja els hem vist tots. Una altra opció, a vegades, és el tema cerca amb similituds. Això està bé activat, tenir-lo activat. Mira, ara el vaig a desactivar. Per exemple, amb els cognoms. Garcia. Si jo poso Garcia amb accent i faig una cerca, només m'apareixeran, jo estic fent a l'apartat cognoms, m'apareixeran tots els Garcia amb accent. Un Garcia. Fixeu-vos, m'ha saltat d'aquí fins aquí. Aquest no me l'ha dit. Aquí algú l'ha posat sense accent. D'acord? Ara desbordaré la taula i tornaré al principi. D'acord? Si jo marco cerca amb similitud, sortirà aquest Garcia, i també en surt aquest que no té accent. Aquí a similituds pots dir doncs, si ja han intercanviat algun caràcter, a vegades escrivint caro amb alguna lletra, si falta un o dos caràcters. D'acord? Doncs ja ho tenim, hem fet les cerques.